Dissabte de festa major a la tarda. La plaça de la Vila observa expectant aquest moment. L'enxaneta alça el braç i els castellers del Prat coronen el 5 de 6. D'aquesta manera ha arrencat la diada de festa major en el desè aniversari de la colla. Un any més, els Blau Pissarra han compartit la plaça amb els seus padrins, la colla castellera de Cornellà i amb les altres dues colles clàssiques d'aquesta diada, els castellers de Terrassa i els capgrossos de Mataró. Precisament els maresmencs venien a plaça confiats a tocar el cel. I bé que ho han fet. A la primera actuació, amb un sòlid 2 de 8, amb folre, ha desfermat l'alegria entre les files dels Blau Marí. Els de Terrassa també arribaven al Prat amb ganes, preparant la seva participació al concurs de castells de Tarragona el pròxim dissabte i han començat la diada amb un 5 de 7 que fregava les branques dels arbres de la plaça de la Vila. Els castellers de Cornellà han estat els encarregats de tancar les rondes i a la primera ho han fet amb un 7 de 7, el primer de la temporada pels Liles. Molt bé, molt bé. La segona ronda feia preveure una bona diada pels Pota Blava, que han descarregat un 2 de 6. Els capgrossos venien amb la lliçó ben apresa i no deixaven res a la improvisació. L'objectiu dels de Mataró era clar, preparar-se de cara a diumenge de la setmana que ve, quan també participaran al concurs de castells. Un robust 5 de 8 donava pistes del que volien assolir els Blau Marí a Tarragona i els crits d'un pis més, quan l'han descarregat, han esvaït qualsevol ombra de dubte. Els castellers de Terrassa han aixecat a continuació la Torre de Set, el segon dels tres castells de set que els agarencs descarregarien aquest vespre. Els de Cornellà els han seguit amb un sòlid 5 de 7. La tercera ronda era l'examen final dels Pota Blava aquesta diada de festa major que havia de servir per retrobar-se amb la seva millor versió. I és que els Pota Blava portaven des d'abans de la pandèmia sense aconseguir descarregar els tres castells d'una diada de festa major. Avui, però, han aconseguit treure's l'espina i han descarregat el 4 de 6 amb l'agulla. Això sí, a la ronda de repeticions. Mataró ha fet tornar a vibrar el Prat amb un 4 de 8 i Terrassa ha fet el seu darrer castell de 7, el 3 de 7. També han fet triplet de 7 els de Cornellà, que han clos la tercera ronda amb un 4 de 7 amb l'agulla. Passaven pocs minuts de les 8 quan les quatre colles s'han acomiadat del públic amb els pilars de lluïment. Tot plegat per posar la cirereta a una jornada amb tot descarregat i on els Pota Blava han acabat satisfets. Hem aconseguit descarregar un 5 que feia un any que no fèiem i, òbviament, una torre que semblava que la teníem així entre que sí que no, que sí que no, que sí que no, ens faltava una mica la confiança de la canalla i, bueno, al final la feina ha donat el seu resultat i, bueno, estem supercontents. Clar, no cal menysprear un 4 amb agulla, que aquest any encara tampoc havíem fet. Que ha sigut la millor diada que portem aquesta temporada, amb castells pràcticament inèdits, tot descarregat a la primera. Bueno, nosaltres hem tingut un petit lapsus i hem hagut de descarregar-ho a la segona, però bueno, tot descarregat a la primera, cap caiguda, no, crec que no es pot demanar més. També ho estan els de Mataró, que ja veuen a tocar el concurs de castells de diumenge a Tarragona. Hem descarregat el que preteníem, que és camí del que pretenem fer, si Déu vol, la setmana que ve a concurs, torre de 8, 5 de 8, per poder-les pujar un pis, i després del 4, que sempre és un recanvi. Demà tenim diada a Lleida, vull dir que encara tenim un altre
graó abans d'anar a concurs. Els de Terrassa surten de plaça amb la sensació de consolidar la feina feta i fins i tot assolir nous reptes. L'actuació que hem fet realment és el que preteníem fer. El 5 de 7, a principi de temporada, hem tenir un ensurt i ens ha costat aquest any doncs, fer-lo amb assiduïtat i avui per fi l'hem pogut fer de primera ronda, per tant molt contents. La Torre, que més o menys hem agafat una alineació que ens està funcionant molt bé, hem pogut fer el 2 de 7 a segona ronda i per tant un 3 de 7 que vol ser la part de dalt del futurible 3 de 8 que estem treballant. I els de Cornellà, una de les més veteranes de la plaça de la Vila, surten del Prat contents amb la seva actuació i també la dels seus apadrinats. La plaça del Prat per nosaltres és importantíssima, és una plaça que era nostra fa a principi, per sort després va aparèixer una colla local, que això sempre està bé, i hem seguit venint i nosaltres en el calendari la tenim com una actuació important del segon tram de temporada. L'actuació del Prat ens posa una mica a puesto. Si aquí ens en sortim amb els castells que portem, amb el que queda de segona part de temporada, que sempre és curta, aquí valorem. Tot plegat en una diada castellera en què la consellera d'Educació i Formació Professional de la Generalitat de Catalunya ha pogut gaudir de la festa des del balcó. Ho ha fet acompanyada d'autoritats locals, però també d'altres convidats, com la diputada de Junts per Catalunya al Parlament, Pilar Calvo, i el cantautor pretenc Alfred García.